Senyor secretari, podem iniciar el pleno. El primer punto es la aprobación del acta de la sesión anterior. Alguna qüestió a l'acte anterior? Jo simplement vull dir, sobretot per tu, que com t'hauràs donat compte, la traducció ha sigut en un traductor i per lo vist no ha hagut temps de repassar-la. Aquesta acta no serà la que passarà al llibre, evidentment se pegarà la repassar que toque i serà la que anirà al llibre. Alguna qüestió de l'acte? No? Votem-la. A favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación, si procede, certificaciones número 5 y 6 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol. Como se trata de un asunto no dictaminado, vamos a votar la ratificación de la inclusión del punto en el orden del día. La ratificació, a incluir el punt de l'ordre del dia. Se aprueba pues por unanimidad. Vamos ahora a ver el acuerdo. La propuesta es, en primer lugar, aprobar la certificación número 5 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol por importe de 0 euros, IVA incluido. En segundo lugar, aprobar asimismo la certificación número 6 y la factura número 21464 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol por importe de 110.046 euros y 17 céntimos, IVA incluido. Y, en tercer lugar, remitir por duplicado ejemplar las certificaciones número 5 y 6 aprobadas a la Diputación Provincial de Valencia a los efectos oportunos. Alguna qüestió? Sí, jo tenia un dubte respecte a la certificació número 5, que posa 0 euros i que posa a deduir de la certificació anterior. Què significa això? Pues que en eixe mes no s'ha fet ninguna obra. No s'ha fet ninguna actuació. Però les certificacions es fan cada mes? O... Sí. Les certificacions són mensuals i aquesta certificació no s'havia fet res. En la 5 no hi havia cap d'obra, no n'hi ha cap de cost. Alguna qüestió més? ¿Sabem algo ya de quan se va avançar en l'obra o quan se pensa acabar? Pues l'obra està funcionant i s'acabarà quan s'acabi. De moment no n'hi ha plaç i s'ha aconseguit que se repararen els desperfectes del rec. Ens han dit que esta setmana que ve començaran a cobrir els laterals i en això estem. No n'hi ha un plaç determinat de dir el 31 o el 30 de novembre estarà fet, no n'hi ha un plaç. Va avançant-se i esperem que s'acabi. Alguna qüestió més? No. Pues passem la votació de la certificació. A favor. Abstenció. A favor. Se aprueba pues por mayoría simple. Molt bé, pues s'alça la sessió.